Bona tarda. Jordi Ballart, el recent investit alcalde de Terrassa, té la intenció de fer un govern municipal fort que permeti l'estabilitat del mandat que ara acaba d'arrencar. En aquest sentit, Ballart ha deixat clar que Convergència i Unió té molts números de formar part d'un govern de coalició. Seria, en cas de confirmar-se, el que es coneix com a sociovergència, que, de fet, també és present a d'altres municipis. En parlem de seguida. Serà, però, després de conèixer el més destacat d'avui dilluns. Ho fem en el següent sumari. Jordi Ballart manté l'alcaldia de Terrassa i el PSC governarà en minoria. Ha estat nomenat alcalde en segona votació després que la primera cap alcaldable aconseguís la majoria absoluta necessària. La penya San Pedro empata amb el Premià a 1 i representarà Terrassa a la primera catalana la temporada vinent. El conjunt de José Luis Duque va fer bona la victòria aconseguida en el partit d'anada. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha inaugurat aquest diumenge l'exposició Vestir l'automòbil. S'hi poden veure seients, catifes, safates, maleters, pneumàtics o revestiments de cables. Jordi Ballart continua converses per aconseguir un govern fort i estable. L'alcalde de Terrassa ha fet aquest dilluns la declaració pública de béns i drets patrimonials. Vol parlar amb totes les forces polítiques i presentar el nou cartipàs municipal aquesta mateixa setmana. Un pis de 46 metres quadrats al barri del segle XX amb una hipoteca mensual de 800 euros, una plaça d'aparcament i un vehicle Seat Altea amb 10 anys d'antiguitat. Aquest és el patrimoni que ha declarat tenir l'alcalde de Terrassa. El primer dia hàbil, després de ser investit, Jordi Ballart ha fet pública aquest dilluns la seva declaració de béns i drets patrimonials. Un acte de transparència. Penso que la societat en aquests moments el que exigeix en els representants polítics és valentia, és que no s'amaguin, que expliquin realment també el que són i el que tenen, i jo crec que això realment ens ha de contribuir també a millorar la confiança en les institucions i sobretot també a combatre aquesta xacra que és la desafecció política que estem vivint en aquests moments a la societat. El primer dia de govern, el primer repte de Ballart i el seu equip és la configuració del govern. L'alcalde vol parlar amb totes les forces polítiques aquesta mateixa setmana. El que volem és, malgrat els resultats electorals, que hi hagi un govern fort, que hi hagi un govern estable, que duri tot el mandat i, per tant, doncs, independentment de que es pugui fer un govern de coalició amb una altra força política, i en aquest sentit doncs, Convergència i Unió, que és el partit que es va abstenir, tindria molts números, al marge d'això, doncs, màxim diàleg amb totes les formacions polítiques al llarg dels 4 anys per poder tirar endavant la ciutat i tirar endavant els projectes en el ple. Segons Ballart, serà un mandat que donarà continuïtat a les prioritats que fins ara ha tingut la ciutat: la reactivació econòmica i la lluita contra l'atur, les polítiques socials i d'habitatge i una nova organització municipal. És evident doncs, que hi ha una administració que porta molts anys amb una mateixa estructura i, per tant, doncs, jo crec que hem de fer molts canvis interns perquè aflori el talent i perquè realment doncs, l'Ajuntament de la ciutat estigui molt més a prop dels ciutadans que fins ara. La intenció és presentar el nou cartipàs municipal abans del cap de setmana. Jordi Ballart manté, doncs, l'alcaldia de Terrassa i el PSC governarà de moment a minoria en el mandat que acaba d'arrencar. El cap de llista del PSC ha estat nomenat aquest dissabte alcalde en segona votació després que la primera cap alcaldable aconseguís la majoria absoluta necessària. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de Terrassa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. D'aquesta manera, Jordi Ballart ha promès el càrrec i ha estat investit alcalde de Terrassa pels propers 4 anys en el ple de Constitució del consistori d'aquest dissabte. El cap de llista del PSC ha estat nomenat alcalde en la segona votació després que en la primera cap alcaldable aconseguís la majoria absoluta necessària. Els socialistes governaran en minoria en el proper mandat amb 9 dels 27 regidors del consistori i amb pactes puntuals. En la votació, el candidat de Terrassa en Comú, Xavi Matilla, ha rebut el suport d'11 regidors, ja que a banda dels 6 propis s'hi han sumat els 4 d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i la regidora de la CUP. Tal com havien anunciat, els 3 regidors de Convergència i Unió finalment s'han abstingut i l'alternativa al PSC ha quedat a 3 vots de la majoria absoluta necessària.
La Federació Nacionalista ha acusat Terrassa en Comú i els republicans de deixar-los de banda a l'hora d'intentar formar govern. Ciutadans també ha presentat el seu candidat Javier González, que ha rebut els vots dels seus tres regidors, i el Partit Popular s'ha abstingut. El ple ha començat amb la constitució de la mesa d'edat formada pel secretari de la corporació, per l'electa de major edat, Maruja Rambla del PSC, i la de menor edat, Maria Sirvent de la CUP. Un cop han pres possessió i han jurat o promès el càrrec, cada electe ha rebut la banda que els distingeix com a membres de la corporació. L'alcalde Jordi Ballart ha avançat que el nou govern municipal estarà obert al diàleg i al consens i serà capaç de construir majories variables per garantir el bon funcionament de l'Ajuntament. Avui més que mai m'adreço directament als ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Ho faig amb el cor i amb el cap, amb passió i amb respecte molt conscient del moment històric que estem vivint. La gent és el que dona sentit a aquest Ajuntament i el que dona vida a l'esperit d'aquesta gran ciutat que és Terrassa. L'Ajuntament és i serà la casa comuna de tots els terrassencs i terrassenques. I tothom vol dir tothom, sense excepció. Un Ajuntament de tothom i per tothom. El Partit dels Socialistes de Catalunya mantindrà l'alcaldia de la ciutat 4 anys més. Jordi Ballart inicia per primer cop el mandat després de rellevar Pere Navarro l'any 2012. Coincidint amb la constitució del nou Ajuntament, diversos col·lectius i grups socials es van concentrar també aquest dissabte al migdia al Raval de Montserrat davant del consistori. Estaven convocats per la FAB, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, la PA, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, i també per la Comunitat Educativa. Aquests grups van voler aprofitar la investidura de l'alcalde i la constitució del nou Ajuntament per deixar clar que estan i que estaran molt pendents del que els polítics facin en aquest mandat 2015-2019. Un dels portaveus va llegir al públic concentrat un manifest titulat "Això no és el 78, us estarem vigilant". Ha estat convocat per diferents persones el manifest que hem fet per dir que no pensem que vam decidir un dia trobar... La Rambla de Francesc Macià i la plaça del 1 de maig han tornat a acollir un any més el comerç a cel obert, una activitat marcada per la presència de les botigues de la zona al carrer. Durant tot el dissabte, des de les 10 del matí fins a les 10 de la nit, també ha comptat amb activitats infantils, concerts, ball, una exhibició canina i espectacles de foc i tallers amb l'actuació dels Diables de Sant Pere Nord. Ha estat aquesta l'edició número 13 d'una iniciativa en la qual les tendes d'aquesta zona del barri de Sant Pere Nord han pogut treure els seus productes a l'exterior. I en un altre punt de la ciutat, coincidint amb la Festa Major del Poble Nou Zona Esportiva, l'ONG Ajuda Directa ha recaptat aliments pels més necessitats. I ho ha fet a través d'una pedalada. Amb un ambient molt familiar, es donava el tret de sortida a la plaça de la Cultura. La inscripció requeria la donació de productes. La Festa Major del Poble Nou ha acollit aquest diumenge una pedalada solidària a favor d'Ajuda Directa, una ONG que atén les persones que viuen en situació de vulnerabilitat i les famílies que necessiten aliments per subsistir. La pedalada, amb un ambient molt familiar, ha donat el tret de sortida a la plaça de la Cultura i ha recorregut els carrers del barri amb la col·laboració de Bici Terrassa Club. La inscripció requeria la donació de productes alimentaris a l'ONG Ajuda Directa. L'associació també té actualment en funcionament 3 projectes internacionals, a Haití, a Sri Lanka i a Guinea. Conscienciar una miqueta a tothom, a tota la ciutadania, de l'estat que hi passa en el món, de que estan molt tocadets, hi ha moltes famílies i molta gent que necessita la nostra ajuda, no? I és una tasca molt divertida. Llavors, el que intentem és que compaginar aquesta acció de motivar la gent perquè entengui el que és, doncs amb actes com aquest, no? L'associació va néixer l'any 2005 amb l'objectiu de canviar la vida a aquelles persones que es troben en situació d'extrema pobresa. La llar residencial Sant Llàtzer ha organitzat aquest divendres passat l'acte d'homenatge a una àvia centenària. Maria Rodríguez Cobos ha rebut de mans de Jordi Anter, tècnic del Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat, la medalla centenària commemorativa.
L'àvia centenària resideix a la llar residencial Sant Llàtzer del Consorci Sanitari de Terrassa. A banda del lliurament de la medalla commemorativa, s'ha fet una festa amb una actuació musical. I el cap de setmana esportiu ens deixa una molt bona notícia. La penya San Pedro ja és equip de la primera catalana. Ho va aconseguir dissabte en empatar un gol amb el Premià en el partit de tornada de l'eliminatòria disputat a Bonaire. Jugadors, cos tècnic i directiva van festejar aquest històric ascens, el segon consecutiu del club agareny, al terreny de joc i després també a la dutxa. I és que el conjunt del Bonaire va fer bona la victòria aconseguida en el partit d'anada i puja, doncs, a primera catalana. La penya San Pedro es converteix d'aquesta manera en el segon club de futbol de la ciutat pel que fa a la importància de categoria després del Terrassa Futbol Club, que milita a la tercera divisió. La penya San Pedro representarà Terrassa a la primera catalana la temporada vinent. El conjunt de Bonaire ha fet bona la victòria aconseguida en el partit d'anada de l'eliminatòria contra el Premià i amb l'empat a un d'aquest dissabte assoleix el segon ascens consecutiu. Això sí, els de José Luis Duque han hagut de patir fins al final. Corbi ha avisat des de la frontal en els primers minuts, però el porter visitant Vila ha fet una gran aturada. Marc també ha pogut avançar els maresmencs en dues ocasions, però en totes dues rematades ha enviat la pilota fora. Una de les millors oportunitats dels agarencs l'ha tingut Johnny. L'assistència de Carlos Esteban no l'ha sabut aprofitar el davanter local. Quan semblava que s'arribaria al descans amb el marcador inicial, ha arribat una de les jugades clau en l'ascens de la penya. Una centrada d'Eric des de la dreta l'intercepta Montes amb la mà. L'àrbitre no ha dubtat en assenyalar la pena màxima. El porter Carlos Morales s'ha erigit en heroi de l'equip en aturar el xut de Borja. El Premià ho ha seguit intentant a la represa i ha obtingut la seva recompensa en el minut 66. Carlos s'ha vist sorprès per una gran rematada d'Eric. Els visitants necessitaven un gol més per capgirar l'eliminatòria, però quan més estaven bolcats a l'atac, ha arribat l'empat. Ivan, que feia poc més de 10 minuts que havia sortit al terreny de joc, recull una centrada de Carlos Esteban per neutralitzar en el minut 84 l'avantatge del Premià. Uno de los más importantes, sí, porque también marcan la promoción el año pasado y bueno, dos ascensos consecutivos y marcar... Estoy súper feliz. Lo importante era subir, la ilusión no nos la quita nadie y bueno, ahora ya disfrutar lo que queda. Porque todo un portero sueña siempre, prepararte el penalti y ayudar a tu equipo a conseguir la victoria, en este caso el ascenso. Aprovechar estos momentos, aprovecharlos que en la vida siempre vienen, de estos momentos vienen muy poco, por desgracia. Era un día muy difícil. Teníamos un equipo delante muy, muy fuerte, que allí los habíamos sorprendido. Habíamos hecho un muy buen partido allí, pero sabíamos que hoy nos iba a tocar sufrir más que allí. Gracias a la parada de Carlos en el penalti hemos sobrevivido y en la segunda parte hemos controlado mejor. ¿Cuál es el éxito de esta temporada? Ahí los tienes. Guerreros que cuando se ponen encima del verde, en lugar de... Vista Alegre y Jesús y María acompañan la penya San Pedro a primera catalana. Una de les persones que tampoc podia amagar la seva satisfacció per l'ascens de la penya San Pedro era Jordi Cuesta. L'empresari presentarà avui, aquest vespre, el projecte de refundació d'un nou Terrassa Futbol Club, precisament ocupant la plaça del conjunt del Pla del Bonaire a la primera catalana. Cuesta presentarà les línies de treball d'aquest projecte amb l'organigrama tècnic i les persones que ho han fet possible. És un bon equip, és un bon conjunt i llavors ara fer una tria és complicat. Tirem endavant en tot, tenim un gran equip i avui amb poc recursos fixa't el que hem fet. Hem pujat dues categories de cop i continuem mirant i treballant i el dilluns presentem el projecte. Jo crec que sí, és l'objectiu, una tercera. I ara, hoquei sobre herba, la selecció espanyola masculina ha finalitzat cinquena a la ronda semifinal de la World League que ha acabat aquest diumenge a Buenos Aires. El conjunt de Fred Soyer ha derrotat Nova Zelanda per 3-1 en el partit pel cinquè lloc, una posició que li torna a obrir les portes als Jocs Olímpics. Els oceànics s'han avançat, però al final del primer quart, en un ràpid contracop que ha materialitzat Simon Child.
L'equip espanyol, amb 8 agarencs en aquesta competició, no ha llançat la tovallola i ha empatat abans del descans. Ha estat en un penal córner, on precisament el terrassenc Albert Beltrán feia l'empat a 1. El combinat de Soller ha dominat el segon temps i en el primer minut ha fet el 2-1 amb una gran rematada de Gavi Davang. Nova Zelanda, en el darrer quart, ha arriscat jugant amb porter-jugador i això ho ha aprofitat Espanya per fer el 3-1 mitjançant Andrés Mir. El títol d'aquesta ronda de la World League ha estat per Alemanya, que en la final ha superat Argentina per 4-1. Amb la cinquena plaça, l'equip espanyol haurà d'esperar els resultats de l'altra ronda semifinal que s'ha de disputar a Bèlgica o bé guanyar l'europeu per aconseguir el bitllet per a Rio de Janeiro. I també arriben bones notícies de la ronda semifinal de la World League femenina que s'està celebrant a València. L'equip espanyol, dirigit per Adrián Loc i amb 7 agarenques a les seves files, ja s'ha classificat per als quarts de final. Ho ha aconseguit en derrotar dissabte Canadà per 3-0. La selecció espanyola ha dominat clarament un partit que s'ha hagut d'aturar durant pràcticament una hora per la pluja que ha caigut a les instal·lacions de Mataró. La victòria no s'ha pogut començar a encarrilar fins al tercer quart. Una gran jugada de la grenca Berta Bonastre l'ha finalitzada Rocío Ibarra amb l'1-0. La sentència d'Espanya ha arribat en el darrer quart d'hora. Lola Riera, l'especialista en el penal córner, ha fet el segon. Maria Gómez, la Pujade, a 5 minuts per al final, ha establert el definitiu 3-0. Avui dilluns hi ha jornada de descans. Demà l'equip espanyol s'enfrontarà amb l'Argentina en l'últim partit de la fase de grups. Qui va ser president de la Federació Catalana i Espanyola d'Hoquei Herba, l'agarenc Martí Colomer Ribas, ha mort aquest dissabte a l'edat de 84 anys. Tant com a jugador, com a àrbitre i directiu, sempre molt vinculat al Club Deportiu Terrassa, Martí Colomer ha tingut sempre un pes molt important en l'evolució d'aquest esport a la nostra ciutat. Va ser responsable de la subseu olímpica de Terrassa als Jocs Olímpics de Barcelona. I al llarg dels 12 anys com a president de la Federació Espanyola, l'hoquei va viure un dels moments àlgids tant a nivell de clubs com de seleccions. Sempre vinculat al sector tèxtil agarenc, el 1981 va ser nomenat terrassenc de l'any. L'any 2004 va rebre la medalla de forjador de la història esportiva de Catalunya de la Generalitat de Catalunya i el 2009 va ser distingit amb la medalla de la ciutat. L'enterrament per Martí Colomer ha tingut lloc aquest migdia al cementiri municipal. Cap del Mauri, situat a l'actual avinguda Jacquard, quan es comença la semblança. Una exposició mostra la importància dels elements tèxtils en un cotxe. Seients, catifes, safates, maleters, pneumàtics o revestiments de cables són alguns components que s'hi poden veure. L'exposició es pot visitar fins al dia 20 de desembre. L'entrada és gratuïta. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha inaugurat aquest diumenge l'exposició Vestir l'automòbil. Es tracta d'una mostra que té l'objectiu d'explicar al públic la presència i tecnologia dels elements tèxtils que intervenen en un cotxe. Seients, catifes, safates, maleters, pneumàtics o revestiment de cables són alguns dels components que s'hi poden veure. També es fixen les fibres i estructures, aquells materials que s'utilitzen i les seves propietats. La responsable de recerca i continguts, Mònica Ardanull, ha volgut posar en valor i donar la importància que es mereixen tots aquests elements tèxtils. Mostrar tant allò que veiem en el cotxe, que és tots els elements que ens donen més estètica i confortabilitat, com allò que no veiem, que té moltes més funcions tècniques, com són tots els aïllaments, els cinturons de seguretat, els airbags, els teixits que tenim dintre de les pròpies rodes, etc. I després, a més, hem volgut anar una miqueta més enllà i veure com seria el cotxe del futur. Nosaltres creiem que la tendència serà que el cotxe tingui més elements reciclables, que el cotxe sigui més lleuger i que el cotxe tingui més funcions intel·ligents. L'exposició restarà oberta fins al dia 20 de desembre i es podrà visitar gratuïtament els diumenges de 10 a 2 i els dijous de 4 a 7. Això al Museu Tèxtil i en un altre punt de la ciutat, més de 350 motos es reunien aquest dissabte a Terrassa, a la Impalada 2015. Després de dinar al restaurant Imperial, els ocupants d'aquestes més de 350 motos desfilaven pel centre de la ciutat fins a acabar al NACTEC, on han quedat aparcades al pati mentre els participants han visitat una exposició.
Terrassa ha acollit aquest dissabte la Impalada 2015. Es tracta d'una trobada que aplega anualment els aficionats a les motocicletes Montesa Impala. Durant el matí han recorregut 190 quilòmetres des de Barcelona amb aturada final a Terrassa. Després del dinar al restaurant Imperial, les més de 350 motos han desfilat pel centre de la ciutat fins a acabar al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, on han quedat aparcades al pati mentre els participants han visitat una exposició de Montesa. Són motos que es conserven habitualment en marxa, a diferència d'altres models que es guarden a museus. Els amants d'aquesta relíquia la tracten com un autèntic tresor. Jo diria que és la satisfacció personal de cada persona que en té una. Sap el que té, sap com li funciona, està agraït de com li funciona i tot el que muntem al voltant d'aquesta moto sempre és un èxit. D'aquestes motos, curiosament, i a diferència de totes les altres, és una moto que encara estan moltes en marxa, que es fan funcionar quasi cada dia per Barcelona, i que tenen la seva qualitat és que duren molt, van molt bé, no es trenquen i que els pots fer servir com una moto actual. La concentració se celebra des del 1979 i està organitzada per Moto Club Impala, una entitat que busca posar en valor aquestes motos, així com dinamitzar la comunitat dels motociclistes. Doncs bé, amb aquesta desfilada de motos arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Seguim amb la informació, l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials, al Twitter, al Facebook, a Instagram i també, com no, al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda d'avui dilluns. A reveure.